Seguin, per favor. A veure com està tot això. Digues quiet. La pressió és normalíssima. Vaig de treure la sotana? No hi ha necessitat. Només mira si pots descordar-te una mica tot això tan negre. A veure, respira. Torna a respirar. Ja pots aguantar-te. Què, doctor? Res important. Alguna cosa, però pot ser una lleu insuficiència.